Ximo Rossell, professor de l'Institut Bernat Guinovart. Anem a seguir amb la sèrie de tutorials sobre el Matching Expert. En el tutorial anterior veiem com fer un programa bàsic, veiem també la problemàtica que hi ha amb el tema de la simulació, el fer haver d'afegir les variables cada vegada, i el que a lo millor és una solució és utilitzar la possibilitat que dona el Matching Expert de fer una pantalleta de visualització, tipus un HMI, en el que puguem activar sobre les variables de manera molt més ràpida i senzilla. Bé, per a fer-ho, el que anem a fer és sobre el nostre programa, que ja havíem vist, un marxa paro bàsic. Venim així a la nostra pantalla d'aplicació, li diguem afegir i li diguem que volem afegir una visualització. Així marquem que volem que estigui activa i li donem a afegir. I ara podrem afegir la visualització. La visualització la tenim així en la pestanya de Tools Tree, val? Ahí la tenim, Visualization. I el primer que anem a fer és, podeu veure que jo tinc així una sèrie de puntets, una graella. Per a poder veure la graella, el que heu de fer és anar a Tools, Options, i així en Visualization, en Grid, jo la tinc com a que estigui visible i activa, i li ha posat un tamany de 20 que me pareix que més o menys funciona prou bé. Així que li donem a OK i ja tenim la nostra finestra de visualització. A continuació, el que vaig a fer és ficar-li un fons a la finestra de visualització perquè tingui un poc més de gràcia. Per això el que hauré de fer és importar una imatge de fons, i això ho fem en... Així, en Application, li fem el més, li afegim un altre, i el que volem és un image pool, ¿vale? Que bàsicament és tindre una galeria d'imatges, una col·lecció d'imatges. ¿Vale? La tenim així, aquest és el nostre image pool, fixeu-vos que així sense afegites a l'esquerra, i ara el que anem a fer és seleccionar-la. ¿Vale? Així diríem quina és la imatge que volem. Així seleccionaríem l'arxiu. Jo crec que és esta la meua. No és esta, la tinc així. A veure un segon. No, la tinc en l'escritori. Vale, així la tinc. I així seleccionem que vull insertar la... insertar aquesta imatge en el projecte. Li donem a OK i ja la tenim ahí. Val? Tornem a la finestra de visualització i ara amb el botó de la dreta, background, i li dic que vull gastar una imatge. Val? M'obri així les diferents imatges que té el programa i me'n vaig a Image Pool i la selecciono. Val? Ja tindríem així posarà la imatge que jo he seleccionat per al meu visualitzador. Així tindríem el zoom. Important que tinguem en compte que el que se veurà és el tamany de la imatge, o el que se veu quan això ho tenim al 100%. Més que això no veuríem. Per a que tinguem controlat el tamany del que afegim. Com clavem les coses? Doncs bé, així, a la part de la dreta, el que tenim és una sèrie de barretes de ferramentes en les que tenim els diferents elements que podem clavar. Tenim les etiquetes, common controls, així hi ha botons, els sliders... De moment, el que anem a utilitzar únicament és lamp switches bitlamps, i el que vaig a posar és un push switch. Vaig a fer un pelet més grandet, que serà la marxa. Un altre push switch, que serà el paro. I una lampareta, que m'indicarà quan el motor està en marxa. Molt bé, com li indique jo quina variable és la que ha de manejar aquests polsadors? Doncs bé, així
vaig a fer això més xicotet, però tinc més espai així. Així, a la part de la dreta, en variable, li indiquem quin és la variable que va actuar. Val? En el meu cas, puc seleccionar la variable fent clic així en aquests botons i se m'obri aquest menú en el que tenim totes les variables que hi ha en el programa. Val? Diguem que això són variables de llibreries i així en application, en ese remain, que és el meu programa, tindria les variables que jo estic gastant. Entonces, així li dic que vull aquesta, que és la marxa, i ja tindria així això posat. L'altra opció per a clavar-ho és escriure-la. Vindria així, com és una variable local, he de posar el programa en el que està, sRemain, apriete enter, punt, i així m'apareixen ja les variables que tinc en aquest programa. En aquest cas, aquesta seria el paro. Així, també podem veure que m'estan indicant que la imatge és gris. Si feu doble clic sobre ella, vos apareix un menú desplegable i podem seleccionar entre aquests 5 colors. ¿Vale? Vaig a posar que el paro siga roig. ¿Vale? M'he ficat la voreta, està en roig. Este, vaig a indicar-li que siga verd. Vale, me posa la boleta en verd i este era així, que la variable que el controlarà serà srmain.lkmu i vull que siga de color verd. Molt bé, doncs ja ho tindríem tot. Guardem, simulem, diguem que sí. Vale, i així el que ell ens està dient és, estic gravant este vídeo a continuació del vídeo anterior, el simulador està rodant en segon pla, i ell me pregunta si vull carregar el programa sense que pare de rodar, carregar el programa reiniciant la simulació o el PLC, o connectar-me sense volcar el programa. Vale? En el meu cas, jo vull que ho volqui i que reinici. O sigui que li donem OK. Vale? I així tindríem la nostra pantalleta. Per a poder veure-ho tota l'hora, el que vaig a fer és desenclavar-la d'ací. Faré això un pel més grandet. No sé per què a vosaltres li costa un poc refrescar. Però bueno, sRemain. A veure on la posa perquè... Vale, li donem al play. I ara pues, ja podem veure quan jo... Bueno, pues que actue sobre això i el programa pues, fa el que té que fer. Vale? Fixeu-vos que el pulsador se comporta com un interruptor, active, desactive, active, desactive. ¿Vale? I d'aquesta forma pues, podem fer una simulació molt més senzilla. No és el més còmode del món, perquè t'obliga a treballar amb una pantalla per ací per damunt, però bé, si podeu treballar en dos monitors, fiqueu la pantalla en un dels monitors del programa en l'altre i amb això ho tindríem solucionat. I molt bé, això seria tot. Espero que vos quede clar. Vinga, adeu.